Estic buscant, estic buscant. Intento comprendre. Són les frases en què comença Clarice Lispector la seva novel·la La passió segons G.H. Aquesta novel·la descriu en primera persona una llarga lletania d'introspeccions. Hi ha un fil continu que desplega un diàleg interior molt intens, ple de revelacions. És un text poètic que dona detall d'un moviment ben petit en l'espai d'una habitació, mentre dins el seu cap es mou tot un univers. Explora tot allò que és sagrat en la seva condició humana. És com una obertura radical de la mirada i la comprensió. Estic buscant, intento comprendre. Són aquestes les frases que em venen a la memòria quan observo les obres de Fina Miralles, quan llegeixo els seus escrits, quan recerco entre els fulls de notes, de cites i fotografies. Vaig a la recerca del nus vital, de la mèdula, del profund pou que l'habite. Per la Fina Miralles, fer l'obra i fer la vida és un mateix fer. Hi ha un fil que va per terra, que toque terra, que arrele i connecte dues cares d'un mateix conducte de vida. Per un costat, la seva consciència del fet artístic, per l'altre, l'aprenentatge de vida. Penso en la dimensió que per ella té la paraula artista. Quin és el punt de partida? Quin és l'origen? El nucli que irradia? Qui és el que l'empenya a dedicar-se a l'art? Ella descarta que sigui una vocació que et cride o una devoció que s'expressi, o inclús la separe d'una paraula que és la paraula professió, que s'exerceix i s'entrena. Em ve al cap també la paraula ofici i no sé ben bé si és un sinònim d'alguna d'aquestes. La paraula artista es presenta estones clara i en d'altres moments es presenta confusa. Així que torno i retorno a l'enigma de la paraula artista. L'enigma que és per una mateixa ser artista, la recerca constant que és ser artista. La passió, segons F.M., que és la revelació de ser artista en un trajecte inestable, que dure el que dure, un moment fugaç o tota una eternitat. Però també podríem repetir aquesta mateixa estrofa substituint artista per vida. L'enigma de la paraula vida. L'enigma que és per una mateixa estar viva. La recerca constant que és estar viva. La passió, segons G.H., que és la revelació de la vida en un instant inestable que dure el que dure, un moment fugaç o tota una eternitat. Mentre mastegue una massa espessa i blanquinosa, orgànica i a voltes revulsiva que és la vida mateixa. Li dono voltes també a una altra qüestió que fa referència a la Fina Miralles en els seus escrits. Una mena de dicotomia entre ser artista i ser professional. Un tall, una desavinença entre els termes i les seves àrees d'influència. La seva mútua exclusió. Uns vials que es bifurquen i emprenen camins separats. L'artista diu adeu a la professional, s'acomiada del pedestal o de la gàbia, se submergeix a les aigües fredes de la humana humanitat. I de cop un seguit de bombolles d'aire surten a la superfície, rugosa de l'aigua. Unes bombolles encadenades unes a les altres que barbotegen una història de vida. Una història de renúncies. Renuncia a l'acadèmia després de passar per l'acadèmia. Renuncia a la pintura i les seves contraindicacions. Renuncia al paisatgisme una vegada es torna conceptualisme. Renuncia als conceptualismes una vegada aquests són acadèmia. Renuncia a la professió i totes les seves concessions. Renúncia rere renúncia per anar depurant un terme que no contradigui el pou
on ha decidit pernoctar i per viure l'artista. El nucli de la paraula artista és una renúncia continuada en el temps. O com diu Clarice Lispector, la renúncia és una revelació. Miro fixament. Miro com mire fixament la fina Miralles. Estic buscant i rebuscant, com qui s'aboca un pou i mira el fons. Fosc, de la paraula artista, de la paraula vida, de la paraula fina, de la paraula mirall. I al final penso que la paraula artista és un pou. O potser hi ha un pou que neix de la paraula artista. Un pou que brolla. I aboco el poal per mirar d'omplir-lo de llum, de secrets ofegats al fons, de veritats esfondrades. Però el poal no toca fons, no s'ompli. Només baixa i baixa fins a un centre que no trobe. El pou ha tingut sempre un caràcter sagrat a totes les tradicions simbòliques. La més antiga forma de foradar la terra i extraure'n la sàvia bé pot ser un cau molt ric de metàfores. Metàfores sobre la recerca, sobre el misteri o el secret, sobre el que podem trobar o el que perdem de vista, sobre el que resta amagat o el que brolla generosament. Pot ser un vial de comunicació amb el més profund d'una mateixa, una foscor que es confronta o, contràriament, una foscor que no es vol assumir. La fina Miralles mira dins el pou, tanca els ulls i mira, mira ben endins. És com si el pou acumulés pous, vull dir que la simbologia és un altre pou on abocar-se. És una prospecció on trobes múltiples i successives capes de significats que s'han anat superposant al llarg del temps i ressonen amb una mateixa metàfora. Amaga i conrea la complexitat del llenguatge i la imatge en relació, i segueix creixent en capes. L'artista és un pou. Fina Miralles és un pou. Un vial de comunicació. De l'aigua a la terra, de la terra a l'aigua. L'artista és un ésser d'aigua. L'artista, que és Fina Miralles, és un ésser d'aigua. Aquest ésser d'aigua surt a voltes del mar per donar-se un bany de terra. Passeja per carrers estrets, emblanquinats, que tenen noms tan potents com el carrer del Tro o el carrer del Llampec. Passeja com un còdol solt, deslligat, rodolant per un sol empedrat. I xiule. Xiule notes d'un cant sagrat poc conegut, on les cordes vocals tornen a vibrar amb la intensitat de qui ja sap, de qui no sabia que sabia, però que, quan va veure el secret, el va reconèixer. L'ha vist i l'ha tornat a deixar al fons del pou. Secretar el secret, en diu l'Helen Sisu. És a dir, segregar, expel·lir un secret. I aleshores, tan aviat el treus a la llum, l'estàs encobrint de nou de secret. Secretar el secret. Estic buscant. Estic buscant el revestiment i el nucli de la paraula artista, i potser no és més que això, una manera de secretar el secret. Retorno la mirada al fons del pou i no arribo al viral la diàfana calma de la revelació, aquella que la fina medita, aquella que mastega ben endintre les entranyes blanquinoses d'un ésser viu. Així s'aproxima al que és més antic, més primigeni, el més amagat al fons del pou, al fons d'ella mateixa. Mastegant amb els ulls, rumiant amb el cos, bategant amb la mà. Trepitjant damunt un rierol les escorces eixutes que se li desprenen del cos. La fina mastega l'infinit amb les dents fràgils i nues. Intento comprendre el fil que articula el teixit de vida, que lliga el fer i el desfer, el viure i el somriure, el fil llarg reeixit que volta i envolta aquesta carena de molsa,
que és tou de vida on recolzar-se. Molt sabem verda que és rerefons. La presència és un recordatori del cos que fa i desfà, que viu, que es mou, que es commou, que camina i se soterra i desapareix. Un recordatori de la relació del cos amb l'entorn, de la interacció de la veu en silenci que contesta el present que li ha tocat viure. Intento comprendre la transcendència que traspua la imatge amb un cos nu submergit en aigua freda, en vida nua, el cos nat de l'artista sense més atributs. La suspensió del moment en què el seu cos ajorna tota urgència i es manté en el present dilatat. Un cos que surt enmig del corrent lent sinuós de la vida, detinguda a l'espera de l'aparició d'allò més profund del fons de la mirada.